Bé, bon dia. Anem doncs a començar aquesta sessió de comunicacions. Perquè hi hagi col·loqui, hi ha d'haver veus diferents, no? Aleshores, per sort, doncs, en aquest col·loqui hem tingut la presentació d'una trentena d'experiències i comunicacions. Aquí, en aquesta taula, n'escoltarem 7. Primer farem un grup de 4 i després un grup de 3. Jo presento les persones i llavors ells diran ja el títol de cada una de les comunicacions i els hi hem demanat, això sí, que fessin una exposició d'uns 10 minuts, que fessin una síntesi de cada una de les comunicacions. Les comunicacions les tenen també en el document aquest publicat per l'organització, on hi ha els abstracts amb les llengües oficials del col·loqui. Aleshores, de la seva dreta cap a l'esquerra, l'Antoni Tort, després l'Àlex Egea, després el Miquel Amorós i després la Flàvia Bastos de Cuna. Aleshores, seguirem aquest ordre, que és el mateix ordre que tenen en la documentació. Antoni Tort, tens la paraula. Molt bé, moltes gràcies. Sí, sí. Si em poses el... Va, gràcies. Molt bé, només agraeixo la invitació, és només contribuir en uns poquets minuts a aquesta idea de viatge i de patrimoni pedagògic. Voldria fer notar un parell de qüestions vinculades al que s'ha anomenat pedagogia institucional o anàlisi institucional, també llegit des d'una perspectiva d'avui, posat aquest títol que remet a l'obra de Hermann Hesse, Sota la roda i Entre els murs, la pel·lícula que coneixem, que aquí s'ha projectat amb el nom de la classe. És el pes de les institucions i com les institucions han estat analitzades. Jo diria que moltes vegades, potser millor inclús per les novel·les i el cinema, i menys potser per segons quins models o paradigmes pedagògics. Però en tot cas, voldria fer-hi unes reflexions a partir justament d'aquest moviment de pedagogia institucional que es va desenvolupar al voltant dels anys 60 i dels 68 i que ha donat peu a algunes anàlisis de les quals avui em faig esment. Jo crec que encaixa en la sessió d'avui una mica aquesta reflexió per dir en termes foucaultians que la història de les nostres institucions és comprensible, però no vol pas dir que sigui racional. Avui passar aquesta fotografia del Xavier Miserachs amb aquesta gimnàstica i aquesta persona amb sotana ens remet a temes d'actualitat que tenen a veure amb les institucions i el poder. No? Tot el que estem llegint sobre abusos i aquest tipus de... aquesta mena de memòria històrica que té aquestes dinàmiques. Però en tot cas, per tant, és una reflexió sobre les institucions. També des de la lectura d'avui, en el sentit que entenem que la qualitat dels centres i els canvis que es produeixen a algunes de les nostres escoles passen justament per la capacitat de reinstitucionalitzar-se davant dels canvis culturals i educatius i socials que s'estan produint. De fet, aquesta comunicació, un dels motors perquè jo doncs, em prestés o volgués fer-ho, té a veure amb un article del professor Mérier que en un altre sentit parlava de reinstitucionalitzar el col·legi, és a dir, tot el replantejament dels instituts i de la secundària, i és aquesta idea de reinstitucionalització, que pot tenir també moltes derivades, no sempre en la mateixa direcció. Però aquesta idea, un centre que fa coses interessants, que renova les seves maneres de treballar, forçosament es replanteja quin centre és. I per tant això vol dir replantejar-se la institució. Jo crec que això té a veure també, pot posar-se en discussió al costat d'altres plantejaments, alguns més contemporanis, més recents, però que... i alguns que són, doncs, formen part d'aquest background dels anys 60 o d'abans. No? Hi hauria el concepte de dispositiu de Foucault, però també hi hauria el tema del concepte de gramàtica escolar de Tayac i Kuban, és a dir, com aquesta estructura profunda es manté al llarg del temps i que costa tant de canviar.
en un cert sentit, la micropolítica de Stephen Ball, és a dir, els processos, els poders, els contrapoders que generen el si d'una institució, o aquesta mateixa idea de la reinstitucionalització que dèiem de Mérieux. Jo crec que sí que hi ha un cert moment que per raons diverses que ara no explicaré i fa una mica d'escrúpol davant del professor Mérieux parlar d'un entorn francès i de la pedagogia dels anys 60, però sí que és veritat que hi ha un moment que es congria molt focalitzat a França una reflexió sobre les institucions, que no és només l'escola, i que té a veure també amb hospitals, entorns psiquiàtrics, les universitats, les escoles, les empreses. I no és només per part de la pedagogia, sinó d'un entorn més ampli, en el món de la filosofia, en el món de l'art, en el món de la política, en el món de la música, etc. La pedagogia institucional és una constel·lació complexa, difícil. Jo crec que no és fàcil de llegir i d'entendre-hi des de les perspectives d'ara. Hi ha molts elements de caràcter també psicològic, etc. Vull dir que hi ha probablement més corrents, potser més llaminers. Però jo crec que hi hem de tornar i és interessant llegir-ho en clau d'avui. No m'extendré en quins són els personatges o personalitats que en formen part, però en tot cas sí aquesta idea de conjunt d'institucions, de grups, de professions diferents que es replantegen el fet institucional. I potser també he d'aprofitar l'ocasió per reivindicar la figura de Francesc Tosquelles, François Tosquelles, a la manera francesa, que continua sent un personatge molt rellevant en el que seria la reflexió sobre les institucions. I aquí enllaça amb algunes de les persones que van estar en aquest conjunt, en aquesta constel·lació que anomenem pedagogia institucional francesa. Com que són pocs minuts, jo crec que aquí la pedagogia institucional ens planteja alguns temes que són d'interès. Un és l'obertura vital, és a dir, que les persones al si de les institucions tenen capacitat per generar les seves pròpies institucions. Hi ha les institucions externes, que són les que no s'hi pot fer res, diguem-ho així, o que estan molt ben establertes, i les pedagogies internes i les institucions internes, que són aquelles que es poden canviar. Llavors aquí, a través de la paraula, a través del jo, a través del cos, perquè aquí hi ha tota una derivada, diguéssim, de terapèutica, doncs es creen possibilitats de canvi. Aquesta obertura vital al si de les institucions és una aportació important contra la burocratització i contra l'alienació. Això vol dir també noves formes de coneixement, noves formes d'investigar, també és la universitat que surt al carrer, etc. Una altra és aquesta idea, efectivament, de les contrainstitucions. Són les institucions internes que es construeixen a partir d'això que en diem ara l'apoderament o l'empoderament de les persones que en participen, alumnes i professorat i altres persones que conviuen a l'escola. Per tant, les persones són capaces, són agents de creació d'institucions que es confronten directament amb les institucions externes. Jo crec que això són elements d'actualitat, més enllà que això es formulés per Lafitte, Lobrot, La Passada, o Deligny en un cert sentit, al si de les institucions i fora d'elles. En tot cas, si cas m'hi referiré un momentet. L'anàlisi institucional és bàsicament una mena d'acció directa, es tracta de posar en evidència les contradiccions de les institucions, que és l'única manera de fer que es moguin. No podem transformar l'escola sense posar en qüestió els marcs. I per tant, doncs, això vol dir que el risc de crear aprenentatges millors, dinàmiques millors, implica això, que les tensions de què avui es parlen doncs, afecten això que a vegades donem per suposat que és així i que no és així. Les institucions són comprensibles però no racionals, com deia Foucault. També, més en el cas de la pedagogia institucional francesa, però també en general, hi ha l'eclosió d'allò que és jove. És a dir, jove, el fet de ser jove implica doncs una sèrie d'elements i, en tot cas, als anys 60 això és posat sobre la taula.
Per tant, aquella idea de Korczak que s'ha dit abans, de complet però inacabat, en el cas dels joves agafa una, diguéssim, un protagonisme que després serà utilitzat pel mercat, en fi, és igual, i pel consum, però en tot cas en aquell moment és la seva carta de presentació fonamental en aquell moment. Hi ha un tema important també, que és el centre com un lloc de benestar personal, emocional, una escola en bon estat de salut mental cura les relacions humanes, està compromesa amb l'aprenentatge de la democràcia, etc, etc, de Jacques Payne. És aquesta idea del benestar, alguns col·legues en diuen habitança, no? de que el centre és un lloc on s'hi està bé i on la gent és reconeguda pel que és. I això està molt vinculat a una idea també de la vida en grup, on la llengua, el parlar, és aquest element bàsic d'empoderament de les persones. Per anar acabant, aquest moviment de l'autogestió, que també és autogestió, de la pedagogia institucional francesa, té un referent molt important a Catalunya, que és Joaquim Franc. I que, justament, probablement és de les persones aquí que va articular millor un discurs sobre el grup. Però no un grup classe autorreferent a dintre de la institució, sinó també amb les seves potencialitats per actuar en fora. Per tant, la seva acció pedagògica es projecta, per exemple, en el cas dels Aiguamolls de l'Empordà, on els campaments que hi fan els nois i noies són unes experiències extraordinàries que, per sort, tenim recollides i que ara doncs, hem publicat un altre cop en català. En el cas de Joaquim Franc, és aquesta idea de que l'escola ja no és un mur, sinó és un temps, una modalitat de treball. Tampoc poden ser un refugi, són un lloc de pas per promoure síntesi provisionals i emprendre accions amb un valor socialment reconegut, que avui parlem d'aprenentatge, servei, etc. Per tant, i per resumir, que això ja deu ser el temps, jo crec que aquí repassar, per exemple, en aquest cas, la pedagogia institucional, ens ajuda a analitzar si els processos de reinstitucionalització són processos autònoms i col·lectius d'apoderament des del propi centre, que té a veure amb els projectes propis d'aquests grups i que es projecten a la comunitat, o si la reinstitucionalització són processos de bunkerització, de reforçar la burocratització perquè se'ns escapa tot de les mans i sota formes modernes d'estandardització i d'aplicatius diversos i de rendicions de comptes, el que fem és blindar una institució que probablement necessita sempre repensar-se. En alguns casos algú planteja desinstitucionalitzacions. Algunes desinstitucionalitzacions poden ser reinstitucionalitzacions molt dures, perquè acaben sent dispositius institucionals que poden ser encara molt més jerarquitzats o de comunió d'idees, en fi, ens portaria molt lluny. Però en tot cas, reflexionar sobre les institucions ens sembla avui més rellevant que mai i l'aportació de fa 40 anys de la pedagogia institucional ens hi pot ajudar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies també per l'esforç de síntesi, esforç que demanem també a la resta de membres de la taula. A continuació té la paraula l'Àlex Egea. Vale. Se'm sent bé? Sí. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per assistir en aquesta presentació de comunicacions. La comunicació que he presentat en aquest col·loqui s'anomena l'escola com a resposta als reptes educatius actuals i és una breu reflexió de reconeixement a l'escola com a espai de resistència davant d'un escenari, d'un context marcat per un capitalisme avançat, marcat una mica pel context de la globalització. Llavors, a la comunicació partim de la idea que qualsevol reflexió pedagògica actual ha de tenir en compte un trinomi bàsic, jugarem tres, que les coses es sostenen, que aquest trinomi seria globalització, educació i democràcia. Faig un breu parèntesi, en aquest speech no explicaré el concepte de democràcia per la seva disparitat d'aproximacions, posicionaments o punt de vista i perquè tampoc té gaire sentit fer-ho. Però sí, veureu que quan parlo de globalització és en diferents dimensions i facetes. I en aquest sentit, com a educadors i educadores, doncs és interessant tenir present sempre aquestes vinculacions, relacions, interdependències, trànsits que poden haver-hi entre aquests tres elements. I aquests tres elements
es centren en diferents esferes, amb aquesta globalització econòmica, democràcia i educació i les seves implicacions, globalització científico-tecnològica, democràcia i educació, globalització política i globalització cultural. Clar, davant d'aquest escenari partim de la idea que la societat presenta unes característiques singulars que la distingeixen d'altres etapes històriques i aquestes característiques serien que són unes societats cada vegada més obertes, més complexes, més plurals, més dinàmiques, més incertes, fins i tot podríem dir que són més contradictòries i paradoxals. Clar, davant d'aquest escenari de contradiccions, d'amplitud, de dinamisme, d'obertura, es presenten diferents reptes educatius que l'escola, des d'una visió més crítica i transformadora de l'educació, hauria de donar resposta, hauria de recolzar. Clar, aquests reptes serien la creixent complexitat del coneixement del món, l'enfortiment de les societats democràtiques, la construcció de l'identitat individual i col·lectiva com a ciutadans i ciutadanes, la superació de vulnerabilitats i marginalitats socials, l'erradicació de conflictes bèl·lics. Com veieu, estan aquests reptes vinculats o estan relacionats amb aquestes diferents maneres d'arribar a la globalització. Clar, davant d'aquests reptes, clar, com a educadors, com a educadores, com a pedagogs, com a pedagogues, mestres, és important reflexionar sobre el paper de l'escola com a espai òptim perquè s'hi donguin tots aquells aprenentatges encaminats a la formació de persones que donguin resposta a aquests reptes. En aquest sentit, és necessari que l'escola sigui l'espai on hi hagi les condicions necessàries, principalment per sis línies de treball, sis finalitats, sis ideals. El primer seria que les persones, els infants que tenen aquesta trajectòria a l'escola, doncs siguin capaces que comprenguin la complexitat i la interdependència dels assumptes i les situacions que succeeixen tant a nivell local com a nivell global, que siguin capaços d'aprendre i es comprometin i es responsabilitzin a favor de relacions econòmiques equitatives que contribueixin a una economia de producció i consum més just i solidari tant a nivell local i global. Aquí sempre estem jugant amb aquesta doble esfera, que podríem resumir aquest concepte nou de global. Una tercera condició seria que es donguessin les condicions necessàries perquè analitzin de manera crítica les implicacions existents entre ciència, progrés i qualitat de vida de les persones i dels habitants del planeta, i aquí serien que ens n'anem fora, post-persona, post-humà. Quatre, que participin activament en l'impuls d'iniciatives que ofereixin solucions a la desafecció política i que siguin capaces de convertir-se en agents d'influència política. Cinquena, que estableixin relacions positives amb persones de diferents contextos nacionals, socials, ètnics, religiosos o de gènere. I finalment, que seria la línia més transversal, seria que adquirissin aquests valors del diàleg, l'empatia, la justícia, el respecte, que afavoreixin una cultura que superi la violència en totes les seves manifestacions i la guerra en totes les seves tipologies. Com veuen, és una aposta per una educació crítica, per una educació i una escola crítica, una escola entesa com a motor de transformació de la societat, i és una mica un reconeixement que li dono a l'escola en una situació de crisi i d'incertesa com la que podem viure actualment. He volgut ser el més sintètic possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Àlex, per aquest esforç de síntesi. Donem la paraula ara a Miquel Amorós. Bueno, mireu, jo bàsicament, és a dir, els camps de procedència meu seria la biologia, la pedagogia, clar, i el que és el camp de la filosofia, no? Llavors, bueno, es vol parlar del que seria la polis com una mena d'organisme, que això és un clàssic, això ja ho sabeu, i de la pedagogia potser com a sistema immunològic, com a sistema nerviós central,
en el manteniment de la democràcia. No? Llavors, a veure, podríem fer l'analogia, que és un clàssic també, no? Entre el que serien els insectes socials, vale? Per exemple, les abelles, els himenòpters, el grup aquest, i el que seria doncs, les societats humanes. Això és un clàssic. No? La diferència quina és? Bueno, doncs la diferència bàsica és que els insectes socials, en principi, no disposen del lliure albir, no? Que disposem els humans, perquè estan programats genèticament per fer unes conductes, diguem, bastant estereotipades, com si fos doncs, una mena de robot, són clones, vale? És a dir, són fotocòpies genètiques, diguem-ho així, a la reina, amb molt poca variació, salvant el que seria la taxa de mutabilitat habitual, 10 cada 10.000, més o menys. Llavors, el tema és que ells, els insectes socials, no tenen lliure albir, no? Llavors, clar, això porta el tema de dir, bueno, quin paper podria jugar en una societat com la dels insectes socials el que és la pedagogia, és a dir, bueno, la solució és ràpida, cap problema, és a dir, no hi ha cap paper del que és la pedagogia, no? Llavors, clar, no aprenen, no tenen la possibilitat d'un canvi social, diguem, no hi ha la possibilitat tampoc d'una evolució de conductes i per tant és un model que seria com bastant aproximat a el que serien els models de les societats totalitàries, no? El monocultiu d'individus, el monocultiu de ments, el monocultiu ideològic, de praxis polítiques, etc, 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 no? Clar, automàticament, doncs, a un li dona bastant repelús, per dir-ho així, no? El tema aquest, perquè dius, bueno, aquí on queda, jo què sé, la llibertat, la voluntat, la imaginació, és a dir, totes aquestes paraules o conceptes o mots o termes que fem servir els pedagogs i que en un moment donat pues, fonamenten una miqueta el que seria la nostra ànsia de canvi social. No? Llavors, clar, aquí clar, dius, aquí no hi ha res. No? Vale. Lligat a això, dius, bueno, com funciona una societat d'insectes no? A nivell comportamental, no? Etològic, diguem. Bueno, pues funcionaria, segons el que en diuen, un model conductista. Això ja sabeu el que és a dir, tampoc aquí cal fer això. És a dir, un model conductista seria per assaig-error, per premi o càstig, una cosa molt bàsica, doncs aconseguim que el subjecte doncs, fixi, com en una mena de creuda del Baddington, el que seria un comportament desitjat, no? Però sense cap tipus de llibertat. No? Això m'ha molt lligat a un tema que és el tema de les emocions. Vale? Sabeu que hi ha, per exemple, el tema de l'educació emocional, que està bé, no ho discutirem aquí, però clar, això ens portaria, per exemple, utilitzant un filòsof que és el Carlos Gourméndez, teoria de los sentimientos, fondo de cultura econòmica i tal, el llibre aquest, doncs això ens portaria al fet de que en un moment donat hi ha una altra paraula que potser s'ha perdut una miqueta, que és el tema del sentiment. No? És a dir, no és el mateix a nivell evolutiu, ni a nivell cognitiu, ni a nivell tampoc d'educació, és a dir, de pedagogia, el que seria bueno, un aprenentatge, un ensenyament basat en la mera emoció que compartim amb la resta de les biotes. Un protozoo també té emocions, té por, en un moment donat fuig d'un lloc que no li agrada, va cap a un lloc que li agrada, etc, etc. I en canvi el que serien els sentiments, per posar un exemple, doncs, els sentiments elevats, els sentiments estètics, no? És possible una educació estètica de l'home, per exemple, no? En una línia en un moment donat doncs, molt de lo que és la filosofia alemanya, no? Llavors el tema bàsic és quina diferència hi ha. Bueno, mireu, hi ha una cosa que és un senyor que es diu Antonio Damasio, que és un neurobiòleg portuguès, emigrat als Estats Units, i aquest senyor parla de les empremtes neurals, vale? És a dir, les associacions de les neurones establertes amb sinapsis facilitades mitjançant un increment de l'ió calç en dissolució, i ATP, lògicament, AMP també, cíclic, bueno, no m'enrotllo. Llavors el rotllo quin és? El tema seria que bàsicament el que hi ha és que associat a tota empremta neural sempre hi ha un estat somàtic. I si investiguem una miqueta més què vol dir això d'un estat somàtic, això vol dir que es fixa una conducta basada també en reactivitats bàsiques a nivell filogenètic, com serien les pors, com serien les meres emocions. No? Llavors aquí veus potser la clau de pany, no? per entrar en el pensament aquest. Seria el tema de que en un moment donat, mitjançant les emocions, podem aconseguir que s'activin a nivell cognitiu, vale? El neocòrtex, a la memòria també, l'amígdala que en diuen, també sabeu que és el centre, per exemple, de la memòria, doncs resulta que s'activaria un pensament lligat a una mera emoció. El que passa és que, a veure, a nivell evolutiu, el camí neural que hi ha des del que seria el cos, diguem, fins a l'amígdala, fins al neocòrtex, només implica un pas d'unes 100 neurones, i en canvi
vull dir, el que seria l'emoció. L'emoció arriba molt ràpid en el cervell perquè vol una resposta molt ràpida. No? Molt bé. En canvi, el sentiment, com és una cosa més elaborada, que implica el llenguatge, implica la imaginació, etc., diguem que triga més temps. No? Llavors, el tema seria si en un moment donat certes pedagogies o certes pràctiques polítiques el que estan buscant no seria treure fora de l'equació, per dir-ho així en plan matemàtic, el que seria la mera raó, vale? La crítica d'una mena de raó pura, o podríem dir, si ens posem una miqueta kantians, i el tema seria de fer que la gent reaccioni només mogut per impulsos, només mogut per emocions, perquè d'aquesta manera, pues, en una societat, bueno, la gent es mou en massa i respon sense cap tipus de racionalitat, doncs, consignes molt senzilles, simplificadores de lo que és la realitat, el que diu l'Edgar Morin de, bueno, de mutilar el que seria el subjecte que aprèn o que ensenya, i si d'alguna manera doncs, no ens estaríem tornant una miqueta com les abelles, les formigues, molt laboriosos, molt sotmesos a consignes simplificades i que per tant serien fàcilment manipulables, i bueno, estaríem en una mena de pedagogia tova, diguem-ho així, que el que faria seria afavorir precisament la manipulació ideològica de les masses i tal, clar, com que som pedagogs o filòsofs o biòlegs o coses d'aquestes importants, però resulta que clar, la consigna seria ensenyem el que seria una pedagogia basada en la raó, és a dir, recuperem una miqueta una pedagogia basada en ensenyar a raonar, a utilitzar el que seria el logos, el llenguatge, a utilitzar el que seria la raó, no? Seria com una mena de retorn cap a una filosofia no, diguem, com la de, per exemple, el senyor Bátimo, sinó cap a una mena de filosofia, diguem, més clàssica, vale? Que podríem resseguir a Kant, podríem anar fins i tot pues, amb un senyor que també era professor, que també era biòleg, que també era filòsof, si és que existia tot això a l'època, ja sabeu que no, del segle IV abans de Crist, i que un, pues, si ha de venerar algú i té ídols, pues, veure, podríem dir que podria ser l'Aristòtil. Vale? I res, simplement és això. A veure, ja havia l'escrit, però a veure, això és un rotllo. Sí, ja, amb això ja està, ja és suficient. Vale? Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Donem la paraula també a Flàvia Bastos de Cuna, que ens parla de l'educació brasilera. Sí. És a dir, que ella ve del Brasil, això és un col·loqui internacional, i ella doncs, amb aquesta comunicació doncs, ens ho recordarà. Tens la paraula. Buenos días, yo soy Flavia, soy profesora en Brasil y estoy aquí haciendo un doctorado. Entonces, os presento la situación que tenemos en nuestro país ahora, la situación política y sobre todo educativa. Que no es nada buena, quizás vosotros ya lo sepan. A ver, la situación política brasileña está en crisis, así como ocurre en toda Sudamérica y quién sabe, en el mundo, los intereses neoliberales se han establecido de manera impositiva en los contextos sociales y, por supuesto, educativos. Los pretextos para importantes cambios estructurales son muchos. La crisis económica, la violencia desmedida, las tasas de desempleo. En esta ponencia os presento los cambios que entiendo como los más significativos en los marcos legales educativos brasileños que reafirmen el alineamiento de las propuestas con los intereses neoliberales, la reforma de la enseñanza secundaria, la escuela sin partido y la base nacional común curricular. Son tres cambios estructurales. La base común, nacional común curricular es, yo pienso, la más importante, el cambio más importante de todos. Bueno, La base nacional común curricular ya estuvo en discusión y casi aprobación en los años 90, cuando en Brasil teníamos un gobierno de derecha, el Consejo Nacional de Educación, compuesto por estudiosos renombrados, negó varias veces las propuestas hechas por el Congreso.
Esta vez, debido al golpe político sufrido, aprovechándose de la fragilidad sociopolítica del país en 2016, la propuesta de la Base Nacional Común Curricular, que yo voy a decir BNCC, vuelve a la superficie y es aprobada. Su tramitación en el Congreso Nacional durante 2 años fue debatida por los defensores de la educación pública de calidad, y son asociaciones, organizaciones y sindicatos docentes, y todos los demás que lucharon por la adecuación del sistema educativo brasileño a las determinaciones del sistema mundial de producción en bases capitalistas y al ideario neoliberal. Grandes fundaciones empresariales y sociales. ¿Qué es la base, la BNCC? Bueno, ella se nombra, se describe conceptualmente como la principal norma editada por el Ministerio de la Educación con el objetivo de definir las áreas de conocimiento integrantes de los currículos y propuestas y pedagógicas de todas las escuelas públicas y particulares de la educación infantil y fundamental, así como los conocimientos, competencias y habilidades en cada disciplina escolar aplicadas a situaciones de la vida real. Como política educativa, es editada como referencia orientadora de la reformulación de los currículos escolares y de los procesos nacionales de evaluación. Se establece 10 competencias generales que se consideran básicas al tratamiento didáctico propuesto para la educación infantil y fundamental. Bueno, si leemos así, sin una lectura más atenta, parece todo muy bueno, ¿no? Porque entre estas habilidades y competencias hay valorar y utilizar los conocimientos construidos para entender y explicar la realidad, utilizar diferentes lenguajes y expresiones, valorar la diversidad de saberes y vivencias culturales, y pa, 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 ¿no? Cosas muy bonitas. A pesar de su carácter estructurante y tecnicista, esta ha sido el abordaje de diversos documentos de la educación, incluso de la nueva Agenda de Competencias en Europa, editada por la Comisión Europea en el año de 2016. Aquí voy a hacer una comparación. La expectativa europea es que los futuros ciudadanos y trabajadores, a partir de las competencias básicas, desarrollen con espíritu crítico otras competencias más elevadas, dirigidas al espíritu empresarial, al mundo digital y a la cultura financiera. Para ello, espera que el futuro ciudadano y trabajador libre, autónomo, democrático, despojado de prejuicios, creativo, responsable y consciente de sí y del mundo en que se inserta, sea capaz de rechazar todas las formas de discriminación y exclusión social, reconocer la importancia y los desafíos planteados por las artes, humanidades, ciencia y tecnología, sustentabilidad social, cultural, económica y ambiental de su país y del mundo, tratar con el cambio y la incertidumbre en un mundo en rápida transformación. Todo muy bonito. La comparación que establezco aquí entre la BNCC y esta agenda europea no tiene la finalidad de exaltar una en detrimento de la otra, sino solo hacer un análisis crítico de lo que se propone y que se esconde tras la propuesta de la BNCC. El perfil de estudiante esperado por la BNCC apenas parece ser el mismo. La incorporación desigual de las expectativas europeas en nuestra BNCC, considerando las influencias de la Unión Europea que la Unión Europea ejerce a partir de acuerdos firmados en diversas instancias supranacionales, crea un futuro ciudadano
y trabajador brasileño incapaz, por ejemplo, de reconocer los desafíos planteados, sobre todo por las artes y las humanidades, y también por las diversidades culturales de género y de sexo, tantas son las presiones ejercidas por los integrantes y simpatizantes del movimiento Escuela Sin Partido y de seguimientos religiosos fundamentalistas a las disciplinas de artes, filosofía, historia y sociología, y a las cuestiones relacionadas con el género y la diversidad sexual. Esto tiene que ver con este, yo os hablé de la BNCC, la Escuela Sin Partido es un otro proyecto también que han puesto en marcha, que tiene por objetivo prohibir el adoctrinamiento en las escuelas. Así propone criminalizar el abordaje de temáticas relacionadas a política, género y sexualidad. Yo he dicho criminalizar en las instituciones formales de enseñanza. De esta forma, pretende que la escuela sea neutra y no interfiera en temas que deben ser discutidos o no en ambiente familiar de cada estudiante. Las restricciones a los contenidos por ventura ideologizados, así como las cuestiones filosóficas, sociológicas de género y sexo, impide que abran al mundo fuera de sus lugares de trabajo de forma libre, activa, creativa, consciente de sí y del mundo que se insertan. Se suma a ello la reforma de la enseñanza secundaria que desobliga que las escuelas ofrezcan las asignaturas que pueden desarrollar el espíritu crítico y autónomo de los sujetos. Por lo tanto, las matemáticas y lengua portuguesa tienen un sitio privilegiado en detrimento de otras asignaturas como sociología, filosofía, historia y arte, que luego se convierten en contenidos de asignatura como geografía, que aquí para vosotros son estudios sociales, me parece. A partir de la comprensión de este contexto estructural, la educación brasileña viene tomando nuevos rumbos que en alguna medida repiten los cambios, caminos anteriores, pero que al mismo tiempo pueden abrir otras posibilidades. Las experiencias libertarias en educación han sido cada vez más frecuentes. Antes presentes solo en el ámbito de la educación privada, proyectos educativos vienen haciendo un trabajo importante en la educación pública. Un caso bastante conocido en Brasilia, que es la capital de Brasil, es el proyecto llamado Autonomía. Con el auxilio del profesor José Pacheco, que es el fundador de la Escuela de la Puente en Oporto, Portugal, varias escuelas públicas vienen revisando sus estructuras a partir de una lectura crítica e investigadora, de manera creativa, a organizar sus espacios, tiempos de formación y gestión escolar. En algunas escuelas, por ejemplo, las clases multietarias, la pedagogía de proyectos, las comunidades de aprendizaje, antes impensadas en la educación pública, se están convirtiendo en una realidad. La precariedad de la educación brasileña es clara y no sería demasiado decir secular. Una reforma estructural es fundamental y urgente. Sin embargo, los moldes como las reformas están siendo implementadas de manera arbitraria y privilegiando el interés empresarial y no humano, no están siendo bien aceptadas. Por supuesto que iniciativas puntuales y micropolíticas no son ideales, pero a diferencia de lo que postulan las directrices legales, la educación se da en el ámbito del posible, de lo real. Resistir y crear en un escenario incierto es como mínimo importante. Gracias por el desahogo, la oportunidad de desahogo y de denuncia. Muchas gracias. Gracias. Molt bé, tenim algun minutet per si volen fer alguna intervenció, pregunta, comentari.
Endavant, Martí. Si vols venir aquí o no. Sí? Bé, millor. Amb l'autogestió a l'escola i en la línia de la pedagogia institucional. L'any 70, em sembla que hi havia la Maria Teresa Codina aquí, a Costa Llobera vam tenir l'ocasió, perdó, a Talita, mestres també, professors de Costa Llobera, Talita, etc., amb l'ICE, amb el Paco Noi, vam tenir l'ocasió de tenir el Michel Lobró i, per tant, vam estar justament tractant de pedagogia institucional. L'enllaç l'havia fet, com molt bé ha escrit en Joaquim Franc, que era el que havia convençut també el Pere Darbé i companyia. El 1980, Pere Darbé i José Antonio López fan el COAFE 80 com a qüestionari d'avaluació del funcionament educatiu, que incluïa presa de posició institucional, organització i funcionament. El COAFE 80, sí, el vam donar a conèixer, jo mateix hi vaig participar, jo el vaig difondre com a inspector d'educació, com a autoqüestionari del centre de formació, d'avaluació, però que al mateix temps des de la supervisió podíem dialogar perfectament. Què va passar en aquesta avaluació? Això és el que vull subratllar. Doncs quan va tenir la majoria política socialista el govern d'Espanya, va voler replantejar una llei d'educació que es va gestar des del 82 fins al 90 i la LOCSE va incorporar a dins de la llei el projecte educatiu de centre. I aquí és on va ofegar la pedagogia institucional. Perquè la pedagogia institucional francesa, la pedagogia institucional era la resposta a l'uniformitat d'un sistema educatiu francès que havia sigut útil, però que ja no podia ser tan uniforme. Llavors allò de prenem posició i nosaltres decidim i fem el nostre projecte d'acord amb les persones que som aquí, d'aquest entorn i tal. Quan hem traslladat el projecte educatiu a la llei, i després més tard el projecte curricular i el lingüístic, tot ho posem a la llei, ofeguem la participació de les persones. Bé, aquesta és una via interna que sembla molt suau, però que ofega, l'altra és la via descarada, també ens l'han intentat fer a Espanya, doncs, tornant una llei enrere, recuperant unes matèries acadèmiques amb unes rigideses i la deformació més gran salta tot un segle. Què és el currículum escolar? El currículum escolar a finals del segle XIX, per dir-ho i tots els que estaven allà, era l'itinerari que havia de fer cadascun dels alumnes. I, segons la seva situació, punt de partida, farien un itinerari escolar o un altre. Això era el currículum. Hem convertit el currículum immens, que pesa molt editat, que el fa l'administració, en un superpla d'estudis. No? L'administració fa un pla d'estudis bàsic que es diu tots els ciutadans han de saber això. I després els professionals, amb la pedagogia, han de desenvolupar el currículum. Hi ha hagut una invasió total i, per tant, jo penso que estem en una situació de despotisme educatiu per part de la política. Gràcies. Alguna persona de la taula vol comentar, afegir alguna cosa que acaba de dir el Martí Teixidor? Sí, no, només un apunt. Jo recordo una discussió fa uns anys entre dos amics, Farici Caivano i César Coll, on deia els canvis profunds fracassen perquè surten al butlletí oficial de l'Estat, i l'altre deia, no sé quin deia aquest, igual, i l'altre deia els canvis profunds tenen èxit perquè surten al butlletí oficial de l'Estat. Jo crec que, o el DOC és igual, jo crec que aquí hi ha un tema de què passa quan es generen transformacions profundes en un àmbit local i que el gran tema de la difusió, disseminació, replicació, que aquest és un tema de molta actualitat aquí a Catalunya. En qualsevol cas, jo crec que, diguem que, com deia Bernstein, més enllà de les... o malgrat les limitacions doncs de restriccions polítiques, etc., jo crec que en els nostres centres educatius hem de poder anar a la construcció de discursos locals propis que es confrontin amb els discursos hegemònics. Intentar aquí obrir aquests espais que es deia abans. Però això és una tasca probablement que no la deixarem de fer més enllà de que siguin entorns més hostils o menys. No? Mireia? Aquí a Barcelona, Catalunya, en els anys 70 va
experiència de pedagogia institucional en l'Institut Jonat Martorell. En aquell moment la Carmina Pleyan i el José García López, i jo vaig ser allà uns quants anys, vam fer venir el Michel Lobos i també vam anar a París a veure'l, i vam intentar portar-ho verdaderament fins a les darreres conseqüències. No? I el que puc dir és que va ser un aprenentatge per nosaltres extraordinari. De veritat, a mi m'ha marcat per tota la vida, és a dir, per sempre més he sabut el que era un treball de grup de veritat, escoltar els altres, l'autogestió portada a uns límits extrems gairebé. Penso que va ser una experiència extraordinària, però com dèieu, després com es fa això per generalitzar-ho i portar-ho amb d'altres centres. Vàrem estar fent una sèrie de seminaris amb escoles públiques i privades de tot Catalunya per tractar de... sí, d'explicar el nostre projecte i d'intentar integrar diverses escoles amb el nostre moviment. Això va durar uns anys, però el que puc dir és que després es va diluir per una sèrie de raons, però el que sí que puc dir és que tots els que van participar-hi mai més hem estat iguals i per sempre ens va marcar aquesta experiència. Ho dic molt sincerament, no? Va ser una cosa feta molt a fons, molt autèntica, i que realment va revolucionar la nostra manera de pensar. I penso que va influir en moltes escoles i en molts centres. No? Molt bé. Lamentablement no podem destinar molt més temps a col·loqui, però sí que, bueno, a part d'agrair doncs, les diferents persones que han fet aquesta contribució, adonar-nos com al darrere de totes aquestes veus hi ha una mica aquest binomi que ara treieu a relluir, no? Per una banda la llibertat i per una altra l'autoritat, amb aquesta pedagogia institucional, fins a quin punt doncs, es pot obligar amb una llei o no, el que ha de ser per una banda doncs, organitzat, però per una altra banda també amb uns marges de llibertat. També l'Àlex ens parlava de com l'escola ha d'abordar els reptes actuals. Una visió de l'autoritat ens la donava també el Miquel amb aquest símil, no?, biològic d'aquestes espècies instintivament socials, no?, i a veure si la pedagogia ha de ser això. I finalment aquest binomi llibertat-autoritat ho veiem en el en cas concret doncs, de la situació que viu l'escola de Brasil. Moltíssimes gràcies a tots per les vostres aportacions. I anem a... Molt bé, anem a començar aquesta segona part. En primer lloc, bé, presentem també breument les persones que formen part d'aquesta taula, la Mercè Otero i la Mirta Lojo, el Ferran Sánchez i la Carme Rider. La Mercè i la Mirta presenten conjuntament la seva comunicació i els hi he demanat si entre les dues també es poden ajustar al temps més o menys que tenim establert. Teniu la paraula. No sé si se sent. Sí, gràcies. Bueno, sempre vull dir contentes i agraïdes de poder compartir amb vosaltres. Venim dues perquè és una manera de mostrar, vull dir, que el moviment feminista, vull dir, les feministes, vull dir, treballem en equip i quan parlem sempre en plural. Parlem de feminismes, parlem de feministes. I evidentment volíem que en un espai com aquest, vull dir, que justament porta el nom d'Eloïssa, vull dir, la paraula feminisme sonés i sonés fort. No fa referència a la Eloïssa de Rousseau, evidentment, no és aquesta. La nostra Eloïssa és l'Eloïssa d'Abelardo, de Balart, és l'autèntica, la que veritablement va quedar tancada en un convent, quan en realitat era ella la que tenia tota la força i tot el saber, que li donava tres voltes i mitja, vull dir, el que va ser Abelard. I sobretot en el compromís, que això és encara de les coses més importants. Mireu, es titula Vers una pedagogia feminista en perspectiva interseccional, i quan diem perspectiva interseccional estem parlant de sexe-gènere, estem parlant de classe social, estem parlant de graus de funcionalitat i estem parlant d'origen ètnic i cultural. O sigui que, vull dir, ho agafeu tot, perquè és tot, és tot. Aleshores, la pregunta que va sortint, i aquí veig que en les ponències anteriors vull dir, ha sortit, és si és possible transformar l'escola
i desenvolupar una educació que porti a un món plural basat en la llibertat, la justícia i el benestar de totes les persones. Doncs mireu, la bona nova la tenim nosaltres, o sigui, les mestres i professores amb una pràctica política feminista de llarg recorregut, pensem que sí, i que la resposta és pedagogia feminista. Perquè la pedagogia feminista, en el marc de les pedagogies emancipadores, planteja l'evolució de les relacions de poder pel que fa al saber, a la redistribució del saber, que evidentment és un enfrontament al patriarcat, a les formes capitalistes neoliberals que el patriarcat suposa i evidentment a tota la violència militarista que el patriarcat suposa. O sigui, és això. Nosaltres vam començar l'any 76, per posar una data, ja que aquí també s'ha fet molta història, en les primeres jornades catalanes de la dona, i en aquell moment, esclar, ens reivindicàvem, si veníem d'escoles segregades del feixisme, vull dir, la coeducació de l'escola republicana. I ens vàrem pensar que amb la paraula coeducació, doncs ja ho teníem tot fet. Tindríem els nens i les nenes a dintre de l'aula i ho solucionaríem tot. Al cap de poc temps ens vàrem veure que no era això. Vull dir, perquè si els currículums i el saber és androcèntric, si el llenguatge invisibilitza les dones amb els masculins genèrics, doncs evidentment això no funcionava. Aleshores, vull dir, vàrem ajuntar-nos com a assemblea de dones d'ensenyament, una enganxina que veritablement va fer molt èxit en aquell moment, va tenir molt èxit, les nenes bones van al cel, les dolentes a tot arreu, o sigui que vull dir, això és una altra cosa, i aleshores, vull dir, estàvem fent tota aquesta feina, nosaltres, quan apareix la LOCSE. Aleshores, la LOCSE no va cobrir les expectatives de generalització de la coeducació perquè la transversalitat, vull dir, va difuminar justament i sota un formalisme rígid de currículum, doncs, vull dir, aquí unos por otros la casa sin barrer, enteneu? Val. Aleshores, tot el que ha vingut a continuació ha sigut pitjor, per tant, vull dir, ja no cal ni parlar-ne. Aleshores, què és el que és urgent a hores d'ara? Malgrat les feministes sabem que les lleis són sostres de vidre i no, vull dir, no són la garantia de la llibertat femenina, però, per favor, compliu les lleis. Si hi ha una llei a Catalunya que es diu del dret de les dones per l'erradicació de la violència masclista, si hi ha una llei a Catalunya que es diu contra la LGTBofòbia i si hi ha una llei que es diu d'igualtat efectiva de dones i homes i totes aquestes lleis porten inclosa la coeducació, vull dir, com un fet també bastant curiós, de prevenció de les violències, de buscar la societat aquesta més justa, la igualtat d'oportunitats, etcètera, etcètera, i està en totes aquestes lleis, per favor, el que demanem és que es compleixin aquestes lleis i prou. Aleshores, doncs, vull dir, ja no tenim complexes, vull dir, molt de temps hem estat parlant de coeducació, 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 i anem directament a pedagogia feminista. Bé, i aleshores, vull dir, la Mirta, vull dir, farà una mica més la qüestió, perquè, és clar, nosaltres no parlem des de l'expertesa, que és el que avui en dia es porta, no? Buscar experts i expertes per tot. O sigui, parlem des de l'experiència. Aleshores, vull dir, això també és molt important, o sigui, reivindicar un saber d'experiència, no un saber d'expertesa. Vull dir, aquí també hi ha un toque de distinció. Mirta. Moltes gràcies. Continuant amb el que us deia la Mercè, hem d'aclarir que la pedagogia feminista és una pedagogia de conscienciació, és una presa de consciència de les desigualtats que vivim en la societat i als centres escolars a la vida quotidiana. És el marc ideològic des del qual es treballa l'àmbit escolar per construir coneixement des del pensament crític. Però, i aquest és un element distintiu, a partir de la pròpia experiència de vida, per relacionar-nos en llibertat i sense jerarquies classistes, sexistes, homòfobes, capacitistes, etnocèntriques o racistes. La pedagogia feminista és un posicionament polític. Clar, s'ha de tenir en compte que la pretesa neutralitat és androcèntrica i també és un posicionament polític, encara que no sigui explícit. Per tant, el que es busca, el que advoca la pedagogia feminista és la justícia social des de la més absoluta radicalitat.
No es tracta, com de vegades es vol fer pensar, des d'una postura naïf, d'homogeneïtzar dones i homes. No es tracta d'això. Ni tampoc de substituir l'exercici de poder masculí pel femení. El que es pretén és transformar l'actual sistema capitalista heteropatriarcal per un nou ordre social, sense opressions ni privilegis i sense violència. Entre els trets que caracteritzen, alguns, molt poquets, que caracteritzen la pedagogia feminista, cal citar l'horitzontalitat. Quan parlem d'horitzontalitat, fem referència tant a la participació democràtica de l'organització institucional, als centres escolars, com també a les relacions que s'estableixen a l'aula i, en general, a tota la comunitat educativa, per possibilitar l'escolta de totes les veus i, molt especialment, d'aquelles persones i grups socials minoritzats. Un altre element a tenir en compte, i de gran importància, és la visualització del punt de vista situat. I ens fem moltes preguntes respecte, tenim les respostes també, però plantejo les preguntes. Qui presenta els continguts curriculars? Quina és la seva posició social? Des d'on parla? Qui selecciona els continguts curriculars? Quins continguts s'inclouen i com es jerarquitzen? Quins continguts queden exclosos o silenciats? On queda recollida l'experiència històrica de les dones i les seves aportacions al fet civilitzatori, al sosteniment de la vida? Com es visualitza la diversitat afectiva, sexual i de gènere i la lluita del col·lectiu LGTBI pel seu reconeixement? Com es posa de manifest la diversitat ètnica i cultural més enllà de qüestions folklòriques i de l'etnocentrisme? Hem de tenir en compte que els coneixements dominants no incorporen les experiències i anàlisis de persones tradicionalment excloses i tampoc no es fa la posada en comú d'allò viscut per constituir-lo en sabers col·lectius. El viatge androcentrista, classista, colonialista, racista i occidentalocentrista dels coneixements considerants legítims requereix del recurs introduït de l'anàlisi de la teoria feminista respecte del qüestionament del punt de vista que se'ns presenta com a únic, neutral i universal. Cal una anàlisi crítica del currículum formal i del currículum ocult i fer transparent el punt de vista des del qual es desenvolupen les polítiques educatives. L'anàlisi dels punts de vista dominants formen part d'un procés de conscienciació que comporta la construcció de sabers i coneixements subversius. Subversius perquè la intenció és subvertir l'ordre social establert a partir d'una lluita contra les opressions des d'una mirada, com us deia la Mercè, interseccional per al desenvolupament d'una educació integral que inclogui des dels 0 anys l'educació afectiva i sexual. En l'actual situació, pensem que es fa urgent un procés de sensibilització i de formació extensiva de totes les persones que intervenen a l'àmbit educatiu, en la qual es prioritzi l'experiència personal com a punt d'inflexió per treballar des de la pròpia subjectivitat i la interdependència entre les persones. Volem subratllar que quan parlem de sensibilització i formació, pensem que hi ha un risc important de considerar que aquesta formació és un producte de mercat que s'adquireix i que ja el tens. Una vegada que l'has comprat o l'has adquirit, ja et pertany, de manera estàtica i com un producte de mercat. En canvi, pensem que la formació és un procés de construcció col·lectiva permanent, dinàmica, sempre inacabada, sempre incompleta, situada, contextualitzada. Finalment, i en la línia del que ha exposat la Mercè abans, dir que per desenvolupar una praxis de la pedagogia feminista és important incorporar la genealogia de mestres, professores i mares coeducadores i la seva experiència acumulada en tots els anys de resistència davant l'educació patriarcal. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies per ajustar-vos al temps que teníem previst. I ara donem la paraula a Ferran Sánchez.
Hola a tothom. Per mi també és un plaer estar aquí amb tots vosaltres. La meva comunicació es titula L'educació entre el naturalisme i l'artificialitat i té com a objectiu aportar, o d'una manera més humil, ajudar a enmarcar el context en què es troba el naturalisme pedagògic i els reptes que aquest enfronta en el camp educatiu. Per fer-ho, hem recuperat la figura de Rousseau, atesa la seva àmplia i constant repercussió en l'educació, que ja tinguem vida i que ha mantingut al llarg de la seva història, gràcies a autors i destacats moviments que han tingut la saviesa de recórrer la seva obra, com és el cas de l'escoltisme o l'escola nova. Un preromàntic o un il·lustrat en contra de la il·lustració. Certament, les adjectivacions que acompanyen a Rousseau apunten que fou un personatge crític inquiet, que no va acabar d'encaixar en la seva època, fet que envolta el personatge d'una aura de genialitat i polèmica que ha transcendit el pas dels segles. Per una banda, les seves aportacions en diversos camps, com la botànica, la filosofia o la pedagogia, constitueixen notables avenços per la cultura occidental. Per l'altra, i potser per l'agudesa de tals aportacions, aquestes han estat succeïdes de profundes discussions, meditacions i reflexions. En la famosa crítica que fa de la civilització, en què la fa inseparable dels vicis i de la degeneració, Rousseau situa precisament l'arrel de la qüestió no en la naturalesa de l'home, a la que l'autor li atorga una naturalesa bondadosa, com així recorda la seva famosa frase «L'home és bo per naturalesa». Per cert, un parèntesis aquí, en contraposició al missatge cristià del pecat original i la posterior redempció, tanquem parèntesis, per tant, no situa la qüestió en la naturalesa de l'home, sinó en la dimensió social d'aquest que el porta a realitzar actituds i comportaments allunyats de la virtut. És a dir, la nostra naturalesa és bona, però es perverteix en la mesura que agafem els mals hàbits que impregnen la nostra societat, en el cas de Rousseau, encarnats en el París del segle de les llums. Així doncs, és la societat com a ens, en què tots intervenim i en formem part, la que promou vicis artificials i, en últim terme, la que ens corromp. Aquesta lectura em crida particularment l'atenció, doncs si ja fa més de 200 anys Rousseau tenia aquesta sensació, no, la sensació de que la societat t'induïa desitjos i costums innecessaris, avui en dia amb les tecnologies, la globalització i les campanyes publicitàries no sé ben bé quina opinió en tindria. Certament, la nostra època guarda profundes diferències vers la societat francesa del segle XVIII que Rousseau conegué. Així i tot, sí que podem establir una mirada crítica sobre aquells afers quotidians que el nostre protagonista no dubtaria en encasellar com a vicis dels que cal apartar a l'infant. La naturalesa és la nostra mare. Així ho entén Rousseau i per aquest motiu d'ella manen totes les nostres accions, entre elles la instrucció. La formació de l'infant és, doncs, fruit del transcurs no alterat de la pròpia condició humana. D'aquesta manera, la magna font d'inspiració, saviesa, bellesa i harmonia no pot ser altra que la pròpia natura. I l'educació, per tant, no només sobre coneixements generals, sinó també ètica i del caràcter, ha de venir de la seva mà. Així ho exposa de manera magistral Emili, en què l'autor resguarda el seu protagonista de la societat fins als 12 anys, en benefici de la llibertat, l'autenticitat i l'espontaneïtat de l'individu i d'una adequada moralitat cívica i ciutadana. No, perquè Rousseau considerava que a partir dels 12 anys ja l'individu ja ha pogut forjar el caràcter i per tant ja està preparat per establir relacions socials, perquè d'alguna manera estaria vacunat de tots aquests vicis que té la societat. No obstant, ja no és tan clar que el futur de l'espècie humana passi per la naturalitat. Malgrat que cada vegada sigui amb menys freqüència i que l'obra de Rousseau constitueixi una utopia, és indiscutible la constant, recurrent i permanent relació que la humanitat ha mantingut amb la natura, una relació en què ha estat la pròpia natura la que ha proveït i garantit la supervivència de la humanitat. Amb l'atzutzat que això comporta, avui en dia la situació és molt diferent, doncs sembla que és la pròpia humanitat qui té el destí de la natura a les seves mans. Actualment, els embarassos i els processos de gestació ja estan sent motoritzats i controlats per aparells electrònics. Ja s'estan alterant llavors perquè produeixin més fruits. I per posar l'últim exemple, ja s'està investigant produir diverses alteracions en l'ADN que acabin manipulant la condició de la pròpia vida. Seria el cas, per exemple, dels primers transhumanistes o els tíbors, que en qualsevol cas s'escapen d'aquesta comunicació. És per això que cal recordar que en aquest mil·lenni observarem fins i tot com la ciència desafia a la natura en la creació de la pròpia vida. No? En lloc de néixer de manera natural a través d'un part,
a partir d'ara la vida començarà a donar-se també en laboratoris a través de provetes. De fet, ja hi ha experiments en aquest sentit, ja es va clonar una ovella, i no només en aquest aspecte, no només en l'aspecte de la creació de la vida, es parla també, doncs, presumptament, d'alterar genèticament les neurones per dotar-les de més intel·ligència, de connectar el cervell al núvol, no, a internet. Bé, en qualsevol cas, les repercussions educatives són diverses i difícilment abordables en un espai tan breu de temps. Tot i així, ens agradaria aportar-ne dues, una a curt i una altra a llarg termini. En primer lloc, una repercussió palpable en el camp educatiu d'aquest món que ràpidament s'està reconfigurant seria l'artificialitat que últimament acompanya la formació. En qualsevol dels àmbits educatius i a tots els nivells, les tecnologies i els suports digitals comencen a impregnar qualsevol tipus d'aprenentatge. Feliçment, la naturalitat de l'experiència viscuda s'ha anat substituint per l'artificialitat de la recreació experimentada, un canvi transcendental que ha marcat l'inici d'una nova era educativa. És el cas de la substitució constant dels llibres per vídeos, però aquí també entrarien altres factors, com la mercantilització de l'educació, de la vida en si, l'artificialitat, com parlava Rousseau. Bé, aquesta seria a curt termini. A llarg termini, cada vegada més gent és conscient que l'educació, tal com l'hem conegut, no subsistirà. Cada vegada són més les màquines capaces de reemplaçar humans en llocs de treball, i no sols en treballs físics o manuals, també en treballs qualificats. Imaginem-nos, no, un programa que es dedica, el programa en si, a programar altres programes de seguretat informàtica. Ja hi ha programes que són capaços de dissenyar-ho millor que propis informàtics, i en aquest sentit, doncs, és més eficient, també és més barat. Bé, d'aquesta manera, l'educació per a tota la societat en coneixements que hipotèticament seran aplicables en un futur en l'àmbit laboral haurà de deixar pas a altres vies pedagògiques. Ja per anar tancant, no és estrany imaginar el pas que anem, que en poc temps de l'herència naturalista pedagògica rousseauniana no en trobem ni les penjades. No es tracta de posar portes al camp ni d'impugnar moltes coses que s'estan fent bé, però igual que la il·lustració va portar llum a la humanitat, podríem assegurar que les bombes atòmiques també formen part de la seva herència. Igual que Rousseau va criticar la il·lustració en un moment en què era difícil separar la humanitat de la civilització, potser hauríem d'entendre en aquesta deriva tecnòfila que la tecnologia no és un sinònim de progrés o, en clau educativa, de didàctica. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula la Carme Ribé. Bé, gràcies. Intentaré ser molt rigorosa amb el temps, perquè ja sé que sóc l'última i devem tenir gana. La meva comunicació porta per títol Escola Catalana Avui Plurilingüe, una visió evolutiva, i té per objectiu, doncs, explicar la justificació i les característiques de la recerca Fem l'Escola Plurilingüe, que dirigeix el doctor Martí Teixidor, que és aquí amb nosaltres, que jo mateixa coordino, que impulsa l'Institut d'Estudis Catalans amb conveni col·laboratiu amb el Departament d'Ensenyament. I, a part de donar-vos a conèixer unes breus pinzellades sobre aquesta recerca, en primer lloc, doncs, també voldria alinear-la i, doncs, relacionar-la amb el títol d'aquest col·loqui, que és un dels motius pels quals ens ha semblat que era molt avinent participar-hi. Pedagogies de la democràcia i de la resistència a l'Europa del segle XX i també avui dia. Doncs, en aquesta recerca en la que actualment estem amb la tercera fase, que és amb la fase d'innovació, la fase que vam iniciar com a recerca el 2014 i que ara ja és innovació, podem dir que té una dimensió democràtica i una dimensió de resistència. Perquè ara jo no sé com va, no sé com fer per passar la diapositiva. Ah, bé, té una dimensió democràtica perquè és una recerca participativa. S'emmarca en el concepte d'investigació-acció, en el sentit que no és una recerca positivista on s'ha de, doncs, explicar un resultat, sinó que és una recerca de canvi. I, per tant, és participativa, sense renunciar a la formació, a la fonamentació científica. Els docents són aplicadors, són reflexius, fan reajustament. Aquí mateix en tenim dos, la Maria Rosa de la Fuente i el Jordi Carbona.
que representen diferents centres escolars i, per tant, és necessària aquesta participació per poder ajustar i per poder fer una anàlisi rigorós. D'altra banda, també té la dimensió de resistència. Per què? Si en el segle XX l'escola havia de resistir i havia de fer resistència al monolingüisme de la llengua oficial, a Catalunya en el cas del català, però també a l'Occitània, al Llenguadocià en el cas de França, a la Vall d'Aran, al Cors... Actualment, la fonamentació científica de la lingüística comparada ens obliga també a fer resistència al monolingüisme, diguem-ho entre cometes, de la llengua internacional, l'anglès, a la qual no hem de renunciar-hi, només faltaria. Jo mateixa he fet docència, soc profe d'anglès, però sense donar-li un plantejament instrumental i a partir de la... i el compartir, també hem de fer una resistència al compartiment entre llengües per adoptar la intercomprensió i la interrelació entre llengües com a mètodes. Per tant, hem de superar la confrontació entre tants percents, tant percent d'una llengua, tant percent de l'altra, en el sentit de que quan afegeixes un és evident que l'altre resta, per anar cap a la... el plurilingüisme explicat des de l'escola catalana, des de la llengua catalana com a llengua comú, a partir de la qual es projecten tota la resta. I d'altra banda també, resistència, és una pedagogia de resistència a la devaluació de la llengua i per tant a la reducció de pensament. No puc, com que no em puc extendre més, només ho deixo amb aquest titular. No, el problema... aquí. Molt ràpidament vam iniciar la cronologia, vam iniciar la recerca el 2005 quan es constata la poca eficàcia de la llengua, de l'aprenentatge de la llengua a Catalunya. No només l'aprenentatge de la llengua estrangera, que malgrat molts esforços esmerçats no hi havia hagut els resultats i l'aprenentatge que era desitjat, sinó també l'aprenentatge de la llengua catalana, perquè malgrat tècnicament tots els infants i adolescents que han passat per l'escolaritat obligatòria parlen el català, en sectors castellanoparlants no hi ha la voluntat de parlar-la. Per tant, aquest era un dels problemes. Es va començar a realitzar una elaboració d'instruments i bé, va ser a partir de l'any es va fer un pilotatge i a partir de l'any 2017 doncs més de 400 escoles a Catalunya, ara en aquests moments 600, van acudir doncs, a jornades de formació, també 58 escoles andorranes, unes escoles a les Illes Balears i d'Andorra. Per tant, en aquesta fase va ser una fase que en vam dir de difusió, a partir de que les escoles i els equips docents doncs, venien a conèixer els instruments que nosaltres proporcionàvem, i va ser a partir de l'any 2018, on en el marc de tots aquests col·lectius s'han creat grups de treball territorials i també institucionals, conformats per 100 escoles aquí a Catalunya, que el que han fet ha estat aprofundir en temes específics, apliquen els instruments que han estat elaborats col·laborativament i al mateix temps reflexionen i els reajusten. En aquests moments diem que segueixen la fase d'innovació perquè ja és a partir de l'aplicació d'aquests instruments on els centres educatius incorporen elements de millora. I bé, no m'estenc més amb aquestes qüestions, ho teniu en el resum. L'estructura d'aquesta recerca ha estat primer de difusió a través d'una sèrie de jornades, després de mobilitats i de grup de treball, com acabo d'explicar. És important remarcar la idea de formació d'equips docents. No és una formació en la que va un mestre per aquí, perquè li agrada, sinó que el que es tracta és d'equips docents en el sentit de que el projecte lingüístic i el projecte plurilingüe de centre es construeix amb tots, tots som necessaris. Per tant, no és una qüestió ni del profe d'anglès ni de l'equip directiu, sinó que cada docent del centre té un paper important.
I després, a partir d'aquests grups de treball, es fa la recollida d'evidències, el valor de canvi, també hi ha hagut la identificació de necessitats, les mancances docents, sobre les quals hem de focalitzar. I un altre dels aspectes importants és que està basat en la instrumentació pedagògica. Hem dit moltes vegades que la pedagogia, a vegades hem fet fum, i que per això a vegades hem perdut la credibilitat, perquè diem s'ha de fer, però després no donem eines i instruments com fer-ho. En aquest sentit, hem estat molt entusiasmats en donar sempre instruments, tots basats o que tots giren al voltant de l'avaluació formativa. Aquí, en aquesta qüestió d'avaluació formativa, voldria posar de relleu el nom del professor Joan Mateo Andrés, que ens ha donat molta llum a l'assumpte, acompanyat de molts altres autors que també teniu en el resum i que no anomenaré ara per no allargar-me, però ell fa el triangle entre el que és l'avaluació, és a dir, ell parla de l'avaluació com una forma de recerca, per tant, avaluació formativa pel canvi, i aquesta avaluació formativa està basada en l'observació, en l'anàlisi col·legiat, per la reorientació de pràctiques i la presa de decisions. Com que no em puc entretenir, només dir que hi ha una sèrie d'instruments pedagògics, com els descriptors de l'escola plurilingüe, que el que permet, a partir d'unes dimensions estructurades, després ho tindreu a la vostra disposició si ho voleu veure, és un instrument per fer un procés d'autoavaluació de centre, trencant la idea que un projecte plurilingüe és aquell que fa molt anglès, molt francès, sinó com es parteix de la llengua catalana, com es garanteix la llengua catalana, la musicalitat, l'oralitat, per després projectar correctament les altres llengües. I també tenim el termòmetre lingüístic, que és una identificació, una prova per la identificació de la competència lingüística amb infants de 5 anys, i unes pautes d'avaluació de l'oralitat, que són instruments que hem anat construint a mesura que hem anat fent una identificació de necessitats. I a veure, aquí. I llavors també hem construït una sèrie de materials de referència, com unes taules de desenvolupament dels sons, d'aproximacions fonètiques, unes làmines didàctiques i el marc d'ensenyament de llengües vives, que és un marc per construir, que està estructurat a través de finalitats, principis, referents, i que és l'estructura també que ens ha proporcionat Philippe Mirier per a la presa de decisions fonamentada. Només acabar dient que en l'extensió territorial, un altre aspecte important i que hi ha en aquesta fase d'innovació és l'adequació al context. Per tant, a Catalunya Nord, en aquests moments, s'han fet les següents adaptacions per equips territorials a Catalunya Nord, perquè la situació del català a Catalunya Nord és molt diferent de la d'aquí, per tant, han hagut d'ajustar els objectius i el que se li pot demanar a un nen de 5 anys. L'Occitània, perquè també tenen aquesta situació de bilingüisme entre l'occità i el francès, per tant és la mateixa situació que tenim aquí entre el català i el castellà, i també a les Illes Balears, perquè allà tenen una situació molt més específica i a més tenen més sons. Per tant, sobre els mateixos pilars que ho fonamenten científicament, els grups de treball realitzen ajustaments adequats a cada context. Per tant, recerca com a que amb la fonamentació científica que ens donen altres ciències, la sociolingüística, geolingüística, la neurociència, desenvolupament per a l'elaboració de materials. I abans de la innovació, és a dir, abans d'incorporar metodologies de canvi, doncs hi ha aquest reajustament al context. Dir-vos que aquesta recerca, un dels pilars també és la col·laboració entre entitats públiques i privades, que està editat per Grup Promotor Santillana de manera per mecenatge científic, perquè tots els materials puguin arribar a totes les escoles, per tant també posar de relleu, i totes aquestes altres fundacions que veieu, posar de relleu aquesta importància d'aquesta col·laboració público-privada. I per acabar, només fent-nos la pregunta que ens vau fer ahir per correu electrònic: què podem fer per a l'Europa del segle XXI des de l'educació? Doncs jo diria, doncs fem l'escola plurilingüe des de la llengua del territori, amb llengua, pensament, identitat i diàleg intercultural. I moltes gràcies. Alguna pregunta, algun comentari?
Voldria comentar com és que el País Valencià, o sigui, no està a la llista. Molt senzill. El País Valencià no està a la llista perquè no hi hem arribat. No hi hem arribat perquè les circumstàncies polítiques del País Valencià no fan que un programa o un projecte com aquest pugui tenir suport. De fet, també és veritat que doncs, tenim les nostres limitacions, som pocs efectius i també doncs, aquí hi ha un editorial que ha de voler editar els materials gratuïtament i per tant doncs, no es donaven les circumstàncies. Sí que és veritat que a la darrera legislatura, quan va guanyar l'últim partit polític i a més doncs, vam fer el decret de plurilingüisme, automàticament vam anar cap a València, aquí està el Martí, que hi vam anar plegats. Vam anar cap a València, vam anar a parlar amb la conselleria i vam proposar la incorporació d'aquesta recerca. Ells van estar molt receptius i vam quedar que tornaríem per parlar-ne, però llavors els hi van tombar. És a dir, que és per aquest motiu que no hi és València. Però nosaltres arribarem a València, eh? Això, d'això no en tingueu cap dubte, eh? D'acord. Sí? J'aurais pu avoir des informations supplémentaires sur l'Assemblée des Femmes. Je voulais savoir si l'Assemblée des Femmes elle est organisée comment? Est-ce que c'est une association, une organisation? Je n'ai pas compris comment vous aviez constitué cette Assemblée des Femmes. Sí, no hi ha conèixer, que no hi ha. C'est très long, parce que on commence à les jornades de 1976 en oui. Moi, je peux parler en français, mais alors je vacille beaucoup. Et alors, je préfère m'exprimer en catalan. C'est comme ça. Je regrette, mais c'est comme ça. Tot comença en les jornades del 76. En l'any 85 es van fer 10 anys de feminisme a Catalunya. I allí és on vàrem veure que l'escola no era coeducativa, era mixta. Mixta. Val. Aleshores, a partir d'aquí surt una assemblea que surt del moviment feminista. Per tant, és una assemblea que la forma que té és assembleària, no és institucional. És assemblea, és el moviment de dones. Val. A partir d'aquesta assemblea, després, les universitats, els ICES, Instituts de Ciències de l'Educació de la Universitat de Barcelona, de l'Autònoma, les secretaries de les dones dels sindicats, Comissions Obreres, USTEC, sobretot, UGT, i també en el món local, ciutats, pobles, amb molta sensibilitat, vàrem començar a treballar la coeducació. O sigui, aquesta assemblea, sindicats, ICE, molt local. Quan estàvem fent tota aquesta feina, ve la LOCSE. La LOCSE suposa, com moltes vegades, que les coses urgents se'n mengen les importants. Aleshores, surt l'urgència de s'ha de fer el currículum, primer nivell de concreció, segon nivell, tercer nivell, conceptes, procediments, etc, etc. I la qüestió de la coeducació queda com
ja ho sabem, una cosa transversal, per tant, qui ho fa? Aleshores queda sense fer. No és veritat. Hi ha els grups de professores, de mestres conscients, que continuem treballant en aquesta línia. I tenim molt bones pràctiques i tenim bones resultats en aquest sentit. Però això no queda recollit en les línies de política educativa. Queda al marge. Les professores i mestres feministes ens continuem reunint en espais no institucionals, vull dir, en espais propis, Cala Dona, la xarxa feminista, vull dir, en altres espais, perquè no tenim unes línies fàcils d'actuació i d'intervenció i de reconeixement en les formes institucionals, més o menys institucionalitzades. Bé, aleshores, això al final s'ha convertit en un clam social. La societat estem patint d'una violència masclista molt forta. Les pàgines del diari cada dia van plenes d'aquestes qüestions. El bullying, que és l'altre tipus de violència dintre de les escoles, també surt a la superfície de la premsa. I a més, resulta que dins del moviment feminista, doncs clar, ja hi ha una intersecció amb el grup LGTBI, lesbianes, gais, transsexuals. Aleshores, tot aquest conjunt fa que hi hagi cada vegada més pressió i es vegi la necessitat de fer intervencions. Aquestes intervencions, gràcies a dones que estem col·locades més o menys en la política activa, aconseguim que surtin en les lleis. Que hi hagi una llei contra la violència masclista i surti un apartat que digui la coeducació és clau per la prevenció. Hi ha una llei contra la LGTBofòbia i diu la coeducació és clau per lluitar contra la LGTBofòbia. Hi ha una llei d'igualtat entre dones i homes que diu la coeducació és clau perquè hi hagi una veritable igualtat d'oportunitats entre homes i dones en tots els aspectes, professionalment, món del treball, etc. etc. Aleshores, el que demanem és que es compleixin aquestes lleis. Però resulta que estem en una situació política en què això no avança. I aquest és el nostre crit, és a dir, tenim aquí una oportunitat de dir, atenció, hi ha aquesta possibilitat, això es pot fer, per què no ho fem, per què no ho provem? Perquè hi ha una altra qüestió, es parla molt d'innovació, però és que resulta que nosaltres el que proposem és la veritable innovació, és l'alternativa a tot el sistema. Enteneu? Vull dir, aleshores, esclar, vull dir, fa molta gràcia quan es parla d'innovació i, en canvi, aquest element no es té present en la innovació. S'innoven, doncs això, vull dir, taules, cadires, màquines, no màquines, que això ja heu vist, que hi ha una crítica, he vist pels companys de taula, vull dir, en aquesta línia, però no hi ha el veritable canvi. Val? Aleshores, no som un grup que tinguem un NIF, que o sigui que tinguem un número d'associació. Estem a dins de Cala Dona, estem a dins de la xarxa feminista, però no som, o sigui, som un grup totalment de voluntàries activistes. Fem formació nosaltres i tenim un gran èxit en les nostres formacions, ben quantitat de mestres joves per formar-se. Però clar, vull dir, nosaltres no podem arribar. Aquesta formació hauria d'estar inclosa en la formació inicial del professorat, sobretot en la formació inicial del professorat de secundària, perquè el professorat de primària té unes possibilitats de formació com a professorat de primària,
magisteri, etc, etc. Però professorat de secundària només tenim un màster, i en aquest màster el que s'explica és l'epistemologia de les matèries. Com ensenyem matemàtiques, com ensenyem anglès, com ensenyem llatí. Però nosaltres el que volem és una formació que tingui present justament la pluralitat, la diversitat del nostre alumnat i de la nostra societat, i que, per tant, la formació sigui d'un professorat de preadolescents i adolescents que estan en l'etapa més crítica de la seva vida i que necessiten aquest acompanyament. La resta ja ho farem. La resta no patiu. Hi ha tot internet i tot el que vulgueu i tothom pot aconseguir-ho. Ara, en canvi, aquest altre tipus de formació, aquest tipus d'acompanyament, aquest tipus de modelatge que ens responsabilitza a les persones adultes actuals, perquè les criatures i la gent jove fa el que veu. Si l'oferta que fem nosaltres és d'una societat igualitària, no masclista, etc, etc, és una cosa. Si la societat que nosaltres ensenyem, mitjans de comunicació horrorosos, atenció, vull dir, què és el que fem? Doncs, esclar, anem reproduint. L'escola té poc marge, aleshores, si tenim tota uns mitjans de comunicació a la contra. Si tenim, en l'altra banda, tenim unes famílies que tenen molts i molts problemes. De tota manera, nosaltres no renunciem, volem intervenir en aquesta franja. I per això estem, o sigui, les feministes estem buscant aquesta intervenció i aquest reconeixement. És així. D'acord, gràcies. Sentint-ho molt, no podem continuar amb preguntes, tot i que els temes que hem tractat són tots ells molt interessants, són diferents maneres de veure la relació de la cultura amb la natura, no? Els aspectes culturals que sempre són una presa de consciència. La Mercè i la Mirta ens han parlat de la cultura, de la coeducació i del feminisme. El Ferran ens parlava doncs, del naturalisme pedagògic i l'artificialitat, no? I aquesta convivència, que a més serà un tema que tindrem els propers anys. No? I la Carme també, amb aquesta relació cultura i natura, de la importància d'aquesta doncs, escola plurilingüe que ha investigat en la nostra realitat. Per tant, moltíssimes gràcies a tots.